Lletres Events, l'espai cultural de casa nostra. Avui la benvinguda se l'ha de donar també al nostre convidat Ivan Carbonell, el qual podeu conèixer no només de les seues obres literàries, sinó també d'un dels nostres podcasts titulat Bèsties de llegenda, gravat farà cosa d'un any. Encantat d'estar així al teu programa en una segona ocasió. Eixe dia, si no recorde malament, ja et vaig demanar que vingueres una altra ocasió a parlar-nos d'una obra de cavalleria, a propòsit del tema d'un dels nostres monogràfics que tenim així que tracta aquest món. Doncs Ivan, per descomptat ja accedires i ja aleshores escollires el Curiale Güelfa com a obra a tractar. Supose que al llarg de la teua dissertació podem entendre per què has escollit aquesta obra i no una altra. Doncs sí, el Curiale Güelfa em sembla una novel·la molt interessant, molt desconeguda, també segur que alguns oients no la coneixen, alguns altres segur que sí, però en tot cas em pareix molt interessant, més encara si la contraposem al Tirant lo Blanc, que és l'obra que tots coneixem com la gran obra de cavalleries novel·la cavalleresca del nostre segle XV, aquesta obra tan admirada pels escriptors de tots els temps, des de Miguel de Cervantes fins a l'actualitat. Però el Curiale Güelfa és una obra molt desconeguda per diversos aspectes que després explicarem i que jo crec que mereixia una oportunitat en el teu magnífic programa perquè els teus oients conegueren aquesta obra que tants enigmes desperta. Tenia moltes ganes de tenir dret així per a compartir el resultat de tants anys d'estudi. El Curiale Güelfa, segons al meu entendre, és un llibre immens, un llibre de viatges i aventures bèl·liques en el qual l'heroi és sotmès a una sèrie de proves per l'amor que sent per una dama de llinatge superior, que és la Güelfa. Aquesta seria la trama principal, la qual cosa no ens hauria de sorprendre tractant-se d'un llibre de cavalleries, que per cert no apareix esmentat en el Don Quijote de la Mancha de Cervantes. Efectivament, és més, no tenim notícia del Curiale Güelfa en cap obra que es referisca al Curiale Güelfa, cap autor fa referència al Curiale Güelfa, cosa que vol dir que molt probablement el Curiale Güelfa, si va circular entre un grup reduït de persones que coneixien l'obra de forma manuscrita, però no va tenir una tradició més enllà del cercle per al qual va ser escrita. Aquesta és la primera incògnita de l'obra. Efectivament, com molt bé dius, no tenim cap esment a l'obra Curiale Güelfa. És una obra que descobrim al segle XX, que la llegim al segle XX, però de la qual no tenim notícia al segle en la qual va ser escrita. Per on hauríem de començar per entendre la importància d'aquesta obra? Doncs podríem començar per la seva anacronia. Per què anacronia? Perquè aquesta obra va ser segurament escrita en la segona part del segle XV, té motius coincidents amb el Tirant lo Blanc, cosa que ens podrien fer pensar que l'autor del Curiale Güelfa havia llegit el Tirant lo Blanc, de manera que hauria de ser posterior al Tirant lo Blanc. És un misteri que tampoc podem discernir amb exactitud. En tot cas, aquesta novel·la enllaça amb el gust, com molt bé has dit tu, de les novel·les de cavalleries, els romans, i les novel·les amoroses d'aquella època, que eren el que consumien les classes benestants, però que també arribava al poble a través de diversos relats, etc. I enllaça molt bé amb el gust de l'època, però aquesta època, tot i ser escrita al segle XV, no evoca el segle XV. Aquesta novel·la el que evoca és el segle XIII, un segle de la cavalleria en què el món de l'espasa, que tu molt bé has tractat en diversos llocs, és un tema àlgid i agrada moltíssim. I efectivament, aquest és el segle de cavalleria i dels grans reis cavallers, no? Doncs aquesta és l'anacronia, per dir-ho d'alguna forma, de la novel·la, i que podem considerar-la, per tant, com a novel·la històrica, perquè el que fa és escriure en una època posterior sobre uns fets que van tindre lloc en 2 segles abans. No? De manera que aquest és el primer aspecte que ens interessa molt d'aquesta obra, que és Curiale Güelfa. La seva voluntat de ser una novel·la històrica que el que fa és arreplegar uns fets del passat per a transformar-los en novel·la. No? Si aquest és el primer aspecte que ens interessa molt de l'obra, l'anacronia que suposa, o el fet de voler ser una novel·la històrica, després tenim el misteri de la seva autoria. Al final tornarem a parlar sobre aquest aspecte, però és una obra anònima. No sabem qui és l'autor de l'obra. Els màxims experts en la qüestió són els professors Lola Badia i Jaume Torró, i ells no consideren provada cap de les autories que hi ha al damunt de la taula i cap de les propostes que s'ha fet per a veure qui podria ser l'autor del Curiale Güelfa. El que farem així ràpidament serà sintetitzar-les i després cap al final tornarem un poc sobre aquest tema. Hem de destacar la proposta que ha fet Abel Soler, no sé si el coneixes, historiador,
que ha fet un gran estudi sobre el Curial de Güelfa i amb el suport del professor Antoni Ferrando ha arribat a la conclusió que l'autor del Curial de Güelfa és un noble anomenat Íñigo d'Ávalos. Aquesta obra s'hauria escrit en la cort d'Alfons el Magnànim a Nàpols, té aquest ambient italià i napolità que sura en l'obra, i les concordances entre la vida del cavaller i la novel·la duen Abel Soler a proposar l'autoria d'Íñigo d'Ávalos com a autor del Curial de Güelfa. És més, fins i tot s'ha editat l'obra ja directament amb el nom atribuït a Íñigo d'Ávalos. Aquesta teoria ha tingut una certa polèmica perquè l'abadia Jaume Torró l'han descartada com a possible autoria i hi ha un debat entre els erudits sobre la possible autoria o no d'aquest noble anomenat Íñigo d'Ávalos. Esta és l'última de les teories sobre la seva autoria, però abans en tenim unes altres. Antoni Ferrando, abans de donar el suport a la teoria d'Abel Soler, ja en la seva època havia proposat un altre nom, que era el de Joan Olcina, un altre autor que podria haver sigut l'autor del Curial de Güelfa. Després tenim la proposta de Maria Teresa Ferrer Mayol, que era una erudita en història, una investigadora impressionant, i ella va proposar el nom de Lluís Sescases com a possible autor del Curial de Güelfa. De manera que fixem-nos que tenim 3 noms, no? I després tenim la teoria més curiosa i més cridanera, que és la que proposava en el seu moment Jaume Riera i Sans, que no era qualsevol, ni de bon tros, i que actualment sosté la professora Rosa Duran, que és que aquesta obra de la qual estem parlant, el Curial de Güelfa, és una falsificació i no pertany al segle XV, sinó que pertanyeria al segle XIX, al final del segle XIX, principis del segle XX, i per tant estarien endavant d'un fals, no d'una obra realment medieval de la seva època. És a dir, que tenim autors que proposen noms de possibles autors, erudits que descarten tots els noms que hem proposat i després alguns erudits que proposen que el llibre és una falsificació. Crec que entre el misteri de com va ser trobat, el misteri de la seva autoria i l'interès que té la novel·la com a tal, tenim prou elements com per a dir que aquesta novel·la mereix una atenció especial. Tenen molt de mèrit aquestes investigacions perquè trauen dels calaixos de la documentació noms que són desconeguts en el món de la literatura. I a més, el fet que una obra siga anònima és una cosa que activa molt i excita molt els erudits perquè, clar, sempre hi ha un misteri a resoldre i tu tens la possibilitat de contribuir a la ciència amb la descoberta del possible autor, no? Pensem en altres obres que també són anònimes. Per exemple, no coneixem l'autor del poema del Mio Cid. És una obra d'autor anònim. Tampoc coneixem l'autoria de Lazario de Tormes. És a dir, són obres que periòdicament apareixen noms de possibles autors perquè sempre està l'enigma de la seva autoria. El Curial de Güelfa seria una d'aquestes obres i això excita molt la imaginació dels investigadors, fa que dediquen molts esforços a determinar qui podria haver sigut l'autor, a buscar documents en els arxius, que seria la prova definitiva. És a dir, que totes aquestes obres que són anònimes tenen aquest especial interès per descobrir qui és l'autor de l'obra i això és una cosa que li afegís interès al llibre. El que em sembla molt curiós és que no s'hagi divulgat i difós en la seva època en cas de no ser una falsificació, és clar, perquè normalment tot escriptor té la intencionalitat de divulgar, de donar a conèixer la seva obra de la qual se sent orgullós. És una cosa difícil d'entendre avui dia en els nostres temps. Sí, però no és l'únic cas. De vegades algun autor podia escriure una obra únicament per a un noble, que era el que el patrocinava, sense necessitat que eixira l'obra del cercle d'erudits en el qual s'havia escrit, no? Amb una transmissió entre ells hi havia prou i la seva funció estava aconseguida. Aquesta és una primera idea, però la segona és que no és l'únic cas d'una obra que no ha tingut major difusió. Per exemple, existeix el cas de Flamenca, una novel·la occitana meravellosa, de la qual tampoc tenim cap tradició escrita, localitzada a Carcassonne, magnífica, ens falta un tros de la novel·la, però tampoc es va difondre de cap de les maneres, va ser escrita i no va ser difosa. Cap obra parla sobre Flamenca clarament, no tenim altres textos que avalen que Flamenca va ser escrita en determinada època, de manera que el cas del Curial tampoc és un cas únic en la literatura. És possible que l'interior de la novel·la, de què va la novel·la, ajudi un poc a explicar el que tu acabes de dir. Si el Curial tinguera una lectura política, s'entendria millor que no haguera eixit del cercle en el qual estava escrita l'obra, perquè la seva funció seria agradar al rei que la llegira i poca cosa més. Per propaganda, d'alguna manera. Correcte, però en el cercle més íntim, no?
De manera que no és l'únic cas que tenim en la literatura, la història de la literatura, no és una cosa única i potser la funció que tenia el llibre va ser realitzada i això no es va sentir la necessitat de difondre-ho d'una altra forma. No ho sabem, és una incògnita que no podem resoldre. En tot cas sí que és interessant llegir el llibre per a veure si dins del llibre tenim alguna lectura que pugui interessar o que pugui explicar aquesta situació. El llibre ens ajuda a entendre un món que és finit, és una finestra a un món que ja ha desaparegut, exterminat per l'arribada del domini social de la burgesia, que és molt més pragmàtica que la noblesa, que aquesta noblesa malbaratadora que es pot veure fàcilment en esta narració. Una noblesa totalment absorbida per codis d'honor que els condueixen a una bella i dolça destrucció. Efectivament, la novel·la és, igual que el Tirant lo Blanc, una rememoració d'aquell món cavalleresc, noble, segons els codis de cavalleria, unes normes de conducta que agradaven moltíssim als nobles i als aristòcrates, però que és un món que, molt bé has dit, està ja en vies de desaparició, impulsat per una burgesia molt més pragmàtica, que es dedica als negocis, que és l'estament social o classe social, si volem dir-li, no de manera tan pròpia, que està desplaçant a la noblesa en els aspectes, en les esferes de poder, almenys en el poder econòmic. De manera que sí, és una novel·la també, hem dit anacrònica al principi, històrica, millor dit, i així tenim també la nota nostàlgica, no? És una novel·la nostàlgica sobre un món que ja s'acaba i que representa el Tirant lo Blanc a la perfecció, però que també podem trobar en el Curial de Güelfa. Segons tu, quines serien les claus per a entendre i manejar-se bé en aquesta obra? Bé, doncs crec que el més important és explicar un poc com està construïda l'obra, perquè si hi ha algun oient que no coneix l'obra, m'agradaria fer-li 5 cèntims de com està organitzada l'obra i quines són les idees essencials de l'obra. El llibre està organitzat en 3 parts, són 3 llibres, el primer llibre, el segon llibre i el tercer llibre. Com molt bé tu has dit al principi, el llibre ens explica la història d'un jove, que és l'anomena Curial, que va pujant de l'escalafó social gràcies a una relació, com molt bé has dit, amb la Güelfa. D'ací tenim el nom de la novel·la que se li va posar a la novel·la de Curial de Güelfa. Per tant, és una història d'amor que travessa la dificultat de l'ascensió social. Clar, com s'aconsegueix l'ascensió social? Doncs s'aconsegueix amb honor. I l'honor s'aconsegueix bé en la guerra i, si no, a través del torneig, dels tornejos i del guany dels mèrits en la cursa honoris. El nostre Curial naix en una família pobra, ràpidament es queda orfe i es posa sota la protecció del marquès de Montferrat. Ei, perdona, naix a Catalunya, pot ser? No, tota l'ambientació és una família pobra d'origen... Tot està ambientat molt prop del marquesat de Montferrat. Per tant, l'ambientació de tots els personatges és italiana. Hem de pensar que la novel·la té aquest regust italià. Però no procedís de Catalunya. Però després veurem que sempre té millors relacions i té molta... estableix molt bones relacions amb les persones i els cavallers que venen de la Corona d'Aragó, catalans i aragonesos, sempre. De manera que això s'ha de fer sospitar que què dimonis està passant així, no? Perquè sempre té afinitats amb la Corona d'Aragó. Per tant, en principi la novel·la té un ambient italià, tenim el nostre jove Curial que es posa sota la protecció del marquès de Montferrat i ahir és quan coneix a la germana del marquès de Montferrat, que és una vídua de nom Güelfa, que es fixa en ell i clar, ja pensa, si aquest jove tinguera honor, haguera aconseguit una sèrie de mèrits, seria un gran marit per a mi, que soc vídua i el meu germà no es preocupa de donar-me un nou home i donar-me un matrimoni. Per tant, què és el que farà Curial? Curial es veurà beneficiat d'aquesta relació amb la Güelfa el subvencionarà i el que farà ell serà marxar a Àustria per a formar part, per a prendre part en un combat. Per què un combat? Ahir tenim una acusació d'adulteri. Una dona ha estat acusada, la duquesa de Baviera ha estat acusada d'adulteri. Si recordes la pel·lícula aquesta que fa poc van fer en els cinemes, no recordo com és. Els nostres oients podran perfectament recrear el moment. L'último duelo. Una cosa així, no me'n recordo com es deia, però vaja, ahir tenim una acusació d'adulteri i per tant tenim 2 cavallers que van a dirimir a través de la violència si l'acusació és falsa o no és falsa. Per tant, tenim el viatge del nostre heroi cap a Àustria. I què és el que passarà així? Doncs, com molt bé has dit, la novel·la és una novel·la de cavalleries i és una novel·la amorosa. Doncs tenim l'aparició d'un personatge, que és la Quesis. La Quesis, que és l'hereva del ducat de Baviera, té 15 anys i quan apareix Curial doncs es produeix una química entre ells dos. I clar, pensem que Curial ve subvencionat per Güelfa, li deu a ella el fet de poder participar en armes perquè ella li ha atorgat diners, però clar, coneix a la Quesis, que és una dona també d'una posició social molt elevada, molt jove i que s'interessa per ell.
I això el que es produeix és un flirteig entre Curial i la Quessis. Curial té dubtes, no sap què és el que ha de fer, la Quessis és en alguns moments bastant explícita, de manera que es produeix una primera tensió sentimental entre els personatges que arribarà a oïdes de Güelfa, que si per alguna cosa es caracteritza el personatge és per una gelosia bastant notable. Seria el retrat típic d'una dona d'aquella època, el retrat de com volien retractar els homes a les dones, geloses i capritxoses. Sí, però fixa que Güelfa sí que és una dona gelosa, però no tots els personatges que apareixen en l'obra femenins són necessàriament gelosos, de manera que és una característica específicament de la Güelfa. Però sí que està molt ben reflectida la figura de la vídua, aquella dona que es queda sense home i que el que vol en ocasions és un altre matrimoni a la seva altura. No tenia per què l'obligació de casar-se tampoc, però vaja, sí que és veritat que hi havia moltes vídues, està molt ben reflectit el personatge de Güelfa en aquest sentit. Bé, en tot cas, Curial en aquestes justes a Àustria que fa és aconseguir honor perquè vence en la batalla, però que quan torna a Montferrat doncs es planteja el problema amb la Güelfa, amb el que ha passat amb la Quessis, no? Que no ha arribat a passar res, però sí que és veritat que avui des de Güelfa ara arriben les notícies del flirteig de Curial. Així ja tenim elements de tensió, no? El primer llibre està dedicat a això i després passem al segon llibre. Així tot, Curial diríem que és un home, un cavaller pur, no? Ben intencionat i és l'ideal de cavalleria d'aquella època. Després tenim un personatge que encara encarna millor aquesta ideal de cavalleria, però efectivament Curial és un cavaller que ascendeix socialment, que va guanyant mèrits i per tant és un espí de cavalleria, però també és una persona real, perquè té dubtes. És a dir, no és com els cavallers que apareixien en la matèria de Bretanya, que ho tenen tot claríssim i no dubten, no? Curial té dubtes i això el fa més humà i s'assembla molt en sentit a Tirant, no? I els seus dubtes encara augmentaran més conforme passi el temps, no? El segon llibre es col·loca a Curial anant al torneig de Merú, però clar, així quan ve a aquest torneig Güelfa ja es preocupa de col·locar-li una persona que vagi al seu costat i que vigile un poc el que fa o el que deixa de fer Curial, no? I aquest és un personatge femení que s'anomena Festa. Se li canvia el nom i li col·loquen com a nom arquetípic Festa. I ja serà la que supervise els interessos de la Güelfa mentre Curial va a la recerca d'aquelles aventures i aquells tornejos, no? Hi ha un moment molt bonic en què Curial i Festa arriben a un convent de religioses. Després tornaré sobre aquest moment, però vaja, arriben a un convent de religioses amb unes monges que hi ha ahí i es produeix una conversa molt interessant amb les monges, perquè clar, estos són cavallers que van a la recerca d'aventures i les monges estan tancades en el convent. O monestir, millor dit. Estan tancades en el monestir, no poden eixir d'allà i clar, s'interessen per la vida d'esta gent que se'n va a viure aventures mentre ells estan tancades. Així tenim un altre element molt interessant per a l'estudi de la condició femenina en l'edat mitjana. Això alguna historiadora, alguna filòloga hauria d'investigar aquests aspectes perquè jo crec que són interessantíssims. En tot cas, tenim el nostre Curial que se'n va cap a Melú i fixem-nos perquè així en aquest torneig apareixeran cavallers aragonesos, catalans i aragonesos, i concretament apareixerà un cavaller magnífic que va d'incògnit, això és molt interessant, que és el rei Pere el Gran. El rei Pere el Gran, fill de Jaume I, corregeix-me si m'equivoque, és el gran representant del gran rei cavaller i encarna la perfecció de l'ideal cavalleresc. Ell s'associarà Curial amb els dos cavallers i amb el rei, del qual en principi no coneix la identitat, per anar-se'n a la cort de París i a este terrible torneig que tenim per allà, no? En terres franceses. Apareixerà un personatge que és el Sanglier, un rival de Curial, al qual derrotarà, i el nostre cavaller així viurà una sèrie de cavalleries apassionants, de manera que tenim una novel·la cavalleresca 100% en este llibre, però clar, després tindrem els problemes que es produeixen pel tema de la tensió amorosa, les malfiances de la Güelfa i la gelosia, no? I això també torna a aparèixer així. És una narració que es debat entre la idealització del món de la cavalleria i també una violència molt sanguinolenta, perquè els combats a mi em semblen molt més cruels i acarnissats que els que podrien ser en la realitat. Els caps roden amb una gran facilitat. I bueno, retracta molt bé aquest ambient de tornejos i de batalles singulars entre cavallers que en un moment donat doncs, es desafien i es produeixen el que Martí de Riquer anomena batalles per deseiximent. Dius que són molt sanguinolents, però no devien ser molt diferents a com en realitat, perquè si llegim les cròniques, la de Montaner, per exemple, hi ha moments d'una violència explícita bestial, de manera que això no és una cosa tan fictícia. I segona,
molt bé, hi havia desafiaments, com molt bé has dit. I qui va desafiar al rei de la Corona d'Aragó, Pere el Gran, a una lluita a espasa? Home. Rei de França? El rei de França, molt bé, efectivament. De manera que el va desafiar a Bordeus i el rei Pere el Gran va anar allí, primer d'incògnit, per a veure si s'havien produït les condicions que havien pactat, i en veure que les condicions no eren les que tocava i que el rei de França no era present al torneig, se'n va anar, no? Així és que el Curial de Güelfa que està reflectint és exactament aquell desafiament, no? Del rei de França al rei de la Corona d'Aragó. Doncs aquest segon llibre replega això, per això hem dit abans que era una novel·la històrica, i després la Güelfa, fixem-nos que terrible, jura al final d'aquest segon llibre que no perdonarà Curial per les seues infidelitats potencials, perquè realment no li ha sigut infidel en cap moment de forma física, però pot ser sí mental, fins que tota la cort de París, en el puig de Nostradona, no li demane perdó en el seu nom. És a dir, Güelfa col·loca una situació impossible per a la reconciliació amb Curial. El drama està servit al final del segon llibre. I això ens aboca al tercer llibre. I què és el que passa en el tercer llibre? Doncs tenim el nostre Curial que fa més viatges que una agència de viatges i ara ja se'n va cap a Terra Santa i cap a Grècia, el nostre Curial pegant voltes, i això ens hauria de recordar molt també a El Tirano Blanc, perquè fixem-nos que també és a Grècia on s'ambienta els últims llibres del Tirano Blanc. I què és el que passa així? Element interessantíssim. Hi ha una tempesta i Curial naufraga. I què és el que passa? Que arriba a les costes del nord d'Àfrica i ahí tenim població musulmana, òbviament, entre la qual Curial passarà a ser esclau. Justament al Tirant-lo Blanc també hi ha un episodi llarguíssim que transcorre a Barbaria, i tot per culpa d'un naufragi. Exactament, és el mateix motiu. Hi ha una tempesta, naufraguen i arriben al nord d'Àfrica. I se'l donen per desaparegut, exactament. mort... És a dir, en el món cristià occidental ells ja han desaparegut i se'ls dona per morts, no? I també és una tragèdia perquè, clar, el nostre heroi s'ha mort, però resulta que està vivint una altra vida diferent com a esclau, fixem-nos, en el nord d'Àfrica. He tingut la sort i el privilegi de ser alumne de Jaume Torró, que és la persona que fa l'edició del Curial de Güelfa, i ell m'explica que això de la tempesta és un motiu típic de la matèria carolíngia. Hi ha la matèria de Bretanya i després tenim la matèria carolíngia. Què passa en aquestes novel·les que s'ambienten en aquests territoris carolingis? Doncs molt senzill, que quan s'avorrixen el que fan és crear una tempesta i canvi d'escenari. I aleshores el lector es veu transportat a un altre escenari totalment diferent que trenca amb la línia que hi havia. De manera que això es repetís en el Tirano Blanc i es repetís en el Curial de Güelfa. És un element comú. Les condicions canvien radicalment. És que fins i tot acaba convertit en esclau. Efectivament. El nostre cavaller, que és Curial, es veu ahir treballant. Diu, vosaltres a què us dediqueu? Perquè veu ahir un altre cavaller català que ha un naufragat també. I diu, nosaltres el que fem és treballar la terra. I es col·loquen a treballar, cuidar bèsties. I es dediquen a tindre cura dels animals, a treballar batjant l'hort. En definitiva, la seva condició s'ha degradat terriblement. Però què és el que passa així? Doncs que també tenim una història d'amor que ho farà encara més interessant aquests episodis. Per què? Doncs perquè este cavaller català i Curial, que han naufragat i han acabat com a esclaus en casa d'un noble de l'època, de la zona, tenen una relació, o s'enamoren, de la dona i la filla d'este noble que els té captius com a esclaus, no? El cavaller català inicia la relació amb la dona i la filla d'esta dona, que és Camar, s'enamora de Curial. I durant 7 anys ell està treballant, ell i l'altre cavaller català estan treballant en aquella casa, tenint cura de les bèsties, vivint molt bé, perquè els cuiden molt bé quan l'amo no està, que es dedica als seus negocis, tal. I esta Camar, enamorada de Curial, ja desesperada, el que fa al final serà convertir-se al cristianisme i suïcidar-se. I així es produeix el moment ja terrible, perquè fins i tot el seu cos és enllançat als lleons i Curial defensa el seu cadàver dels lleons. Es produeix una situació molt èpica i molt heroica. I aquest serà el moment final de Curial a nord d'Àfrica, perquè el que farà serà tornar cap a Montferrat després d'haver sobreviscut a aquestes condicions, no? A més, aconseguir reunir una fortuna gens menyspreable. Sí, efectivament, perquè aquella dona havia deixat amagada una fortuna, és a dir, Curial tampoc aconseguís al llarg de les seves aventures sempre la riquesa econòmica, que després en alguns moments no sap administrar, perquè després es dedica a viure de rendes, a gastar-se els diners, és a dir, no és una persona que sempre actua de la forma correcta i siga un exemple durant tot el llibre, no? Hi ha moments en què Curial no és un bon exemple a seguir i això el transforma en una persona que te la pots creure perquè no és perfecta, com en molts cavallers de la matèria de Bretanya, que a mi m'encanten, però clar, no tenen ni un moment de debilitat, ni un moment de dubte, ni cap aspecte negatiu que es pots tirar a la cara.
Curial no, Curial en alguns moments directament ni sap administrar-se, no? Vaja, el nostre Curial se'n torna cap a la cort de Montferrat, allí apareix ell, tot i no ser reconegut, també un altre tòpic del noble que torna i no és reconegut, i, clar, es planta davant de la Güelfa per a intentar recuperar, no, la mort de Güelfa, que en una primera instància no el reconeix. I què és el que passarà? Com se soluciona totes aquestes trames que hem vingut desenvolupant fins al moment? Doncs amb una intervenció extratextual de la fortuna dels déus grecs que estan presents sempre en la narració, que el que fan és eliminar la figura dels vells envejosos que han aparegut al llarg de la novel·la, que estan dificultant la relació entre Curial i Güelfa, i decideixen que Curial i Güelfa tornen a enamorar-se. Aleshores, enmig de la cort de França que està ahí en el puig de Nostradona, com havien dit abans, es produeix la reconciliació entre Curial i Güelfa, la cort li demana perdó a Güelfa en nom de Curial i els nostres amants acaben en un happy end de la novel·la que no era previsible, però amb una actuació de la fortuna i dels déus el que fan és que els nostres personatges al final es reconcilien. I aquest és un element molt interessant, perquè fixem-nos el pes que té en la novel·la este món de la mitologia grecorromana. Clar, això és un element que enllaça perfectament amb el gust de l'humanisme pels textos grecs i llatins, no? La fortuna, els déus... Molt present a la Itàlia del segle XV. Efectivament. Ja està en el ple renaixement. Absolutament, i a més, altres autors com Joan Roig de Corella també eren molt sensibles a estos temes, a estos gustos, de manera que en esta novel·la tenim un gran pes d'esta mitologia grecorromana, de les històries. El tercer llibre s'obre amb un excursus erudit de l'autor anònim explicant-nos la mitologia, els déus, que és espectacular, no? De manera que això és un element imprescindible d'aquesta novel·la. Ho fa a través de somnis, pot ser? Efectivament, molt ben dit, no se m'havia oblidat totalment d'explicar-ho, i els nostres personatges somien, els déus es parlen en somnis, es dirigeixen les seues passes, es donen instruccions, Fortuna raona amb l'adversitat, Venus apareix també per ahí parlant, és a dir, hi ha una demostració d'erudició del món grecorromà espectacular. Una cosa sabem de l'anònim, no sabem qui era, però el que sabem és que tenia una cultura impressionant i que dominava una sèrie d'obres a la perfecció. És més, la Divina Comèdia apareix citada en molts moments del llibre, té un domini dels autors italians espectacular i del passat grecorromà, és a dir, i a més de les novel·les de cavalleries. El conjunt de coneixements que dominava aquesta persona per a fer el Curial i Güelfa era més que notable. Podria semblar contradictori aquestes referències al món mitològic, al món clàssic, enmig de la devoció cristiana que sentia l'home de l'edat mitjana, però, és clar, semblava que no estava en contradicció amb l'admiració que sentien pel món grecorromà. S'intenta conciliar sempre això. Aristòtil, per exemple, és el gran filòsof de l'edat mitjana que intenta ser compatible gràcies a Sant Tomàs d'Aquino amb la religió cristiana. Sempre s'intenta assimilar el món clàssic perquè és fascinant i aquestes històries d'Ovidi els fascinaven, els encantaven. I això en principi no hauria de ser contradictori amb la religió. Joan Roig de Corella era mestre en teologia i era un admirador absolut d'este món de la mitologia grecorromana. De manera que sí, en aquesta obra apareixen aquests gustos i ara ve la pregunta. Aquesta obra, que hem sintetitzat en 3 llibres, d'alguna manera, com hem pogut, té una lectura política? És a dir, hi ha alguna lectura al darrere de la ficció o l'hem de llegir únicament com una novel·la d'entreteniment i ja està? Doncs hi ha una sèrie d'elements que ens han de resultar interessants. Per a començar, sempre en la novel·la, que és d'ambientació italiana i tenim els nostres personatges italians, el rei d'Aragó és el millor cavaller de tots. Catalans i aragonesos sempre resulten els vencedors en el torneig, sempre fan les millors gestes. Per cert, el nom valencians no apareix en cap moment de la novel·la, però catalans i aragonesos hem d'entendre que en aquests catalans i aragonesos hem d'entendre també els personatges valencians, potencials personatges valencians, però Massa, per exemple, apareix per allà. Doncs aquests personatges sempre són els vencedors. I qui són els perdedors? Els francesos. El rei de França, de fet, defuig el combat en el torneig, cosa que va passar realment en la realitat, i els cavallers francesos són derrotats pels cavallers catalans i aragonesos. Què és el que tenim així? Tenim una lloa del casal d'Aragó i dels reis de la corona d'Aragó. Hem de pensar que el rei d'aquell moment és Alfons el Magnànim, que té la cort a Nàpols. De manera que sí, novel·la italiana, Nàpols és este ambient italià, però clar, aquesta lectura a qui li agradaria molt de llegir-la és a un rei de la corona d'Aragó. Està escrita en català per als súbdits de la corona d'Aragó, o per a que alguns súbdits de la corona d'Aragó la llegiren. D'alguna manera, salvant les distàncies, que són enormes per descomptat,
és un tipus de nacionalisme o protonacionalisme que ja queda ben palès a la crònica de Ramon Muntaner, on contínuament l'autor està demostrant aquest meravellament cap al casal d'Aragó. Efectivament, així tenim una de les claus de la novel·la, així tenim una exaltació de la corona d'Aragó, no? I a més, utilitzant de forma molt interessant alguns elements que a mi m'encanten, com són les llegendes. Hi ha una llegenda, que és la del comte de Barcelona, segons la qual el comte de Barcelona, estic parlant del comte de Barcelona, que després serà rei d'Aragó, però vaja, comte de Barcelona, viatja a defensar l'honor de l'emperadriu d'Alemanya que ha estat falsament acusada d'adulteri. Aquesta llegenda està en Bernadette-Clot, es repeteix en diversos llocs i la tenim així en el Curial de Güelfa, perquè efectivament es recupera la imatge d'este comte de Barcelona que viatja a defensar l'honor. Així és que aquesta llegenda que exalta molt bé, que deixa molt bé als comtes de Barcelona, és recuperada en la novel·la. Després tenim la història real de l'acceptament del desafiament per part del rei Pere el Gran, del desafiament que li va plantejar el rei de França i que no va ser capaç de mantenir el rei francès. També apareix en la novel·la. I aquestes idees que tenim en la crònica de Bernadette-Clot les aprofita el nostre autor, però per a sotmetre's a creació novel·lística. No és una crònica, és una novel·la. I això el que fa és utilitzar aquestes idees que deixen molt bé al Casal d'Aragó per a construir una ficció narrativa. És una operació molt intel·ligent. Així és que aquesta obra té diversos elements que ens resulten molt interessants i que la fan molt especial. Per una banda, hem dit l'exaltació, com molt bé tu has dit, del Casal d'Aragó. Per una altra banda, un element que tu has sintetitzat abans, que és la vida dels cavallers. Així tenim la vida de com devia ser el periple d'un cavaller o com podia ser el periple d'un cavaller que anava a tornejos, es passejava per Europa, entrava en contacte amb altres cavallers, com era la relació entre aquestes elits que apareixen molt ben reflectides en la novel·la. Tenim la formació d'un cavaller, què estudiava, com es formava, quins són els ensenyaments que havia de seguir, quin és el codi de la cavalleria, com s'ha de comportar en les batalles, el fet de combatre amb els teus colors o combatre d'incògnit. Tenim un món de la cavalleria molt ben reflectit, tocant els escuts del rival amb el qual vols lluitar, aquells desafiaments verbals que després passen a desafiament en batalla, cosa que en les festes de moros i cristians també es recupera molt bé. És a dir, que tenim els elements per a un estudi de la cavalleria meravellós i de com podia ser la vida d'un cavaller en aquella època. Sí, perquè és una obra centrada únicament en l'alta societat de la noblesa, en els seus usos amorosos, se pot aprendre com vestien, els ornaments. Efectivament, hi ha un element d'heràldica en la novel·la que és fantàstic. És a dir, si només ens dedicarem a veure des del punt de vista de l'heràldica i de la vexil·lologia els elements de la novel·la, ja tindríem ahir per a fer un estudi impressionant. Apareix molt ben reflectit, perquè clar, això és el que els agradava consumir a les altres esferes, a les elits culturals que tenien accés a la cultura, això és el que els agradava llegir. Pensem l'èxit que tenia el Tirant lo Blanc en la seva època, que anava de mà en mà, perquè la gent llegia el Tirant lo Blanc perquè els encantaven aquest tipus d'obres. I escriure una obra diferent en aquella època no era el que s'esperava. El que s'esperava és que tu escrigueres una obra conforme als gustos de l'època. Per exemple, si en l'actualitat un autor es llança a escriure una novel·la, és molt probable que escriga una novel·la negra, una novel·la d'investigació, perquè són els gustos actuals. I escriure una cosa diferent està molt bé, però no encaixa en el que la gent espera que escrigues, en el que a la gent li agrada consumir. Doncs en aquesta època el que s'escriuen són novel·les de cavalleries. I és el que a la gent li agrada consumir i sobretot busca aquestes elits culturals que són les que podien consumir la novel·la. Sí, no sembla que l'autor sentira un gran interès pel món dels pagesos i dels treballadors més humils. No hi ha un gran interès per reflectir aquesta realitat social. I és veritat que apareixen oficis en la novel·la no elevats, perquè poden aparèixer persones que treballen la terra, persones que negocien, comerciants, etc. Sí que apareix, per exemple, un noble que fa negocis, el noble àrab que fa negocis, però vaja, el que importa és com és la vida d'un cavaller, que és el que realment és apassionant, dur una espasa, desafiar-se, lluitar en batalla, això és el que realment ens agrada llegir en la novel·la. De manera que, clar, l'interès està focalitzat, perquè vides dels pagesos, dels treballadors, que no votem al naturalisme del Celedene o a aquestes obres com per exemple Germinal, no? O Le Miserable, no veurem realment l'interès en aquestes classes subalternes. No hi ha cap tipus de realisme social en aquesta obra. Evidentment que no podia existir, no? Este interès per aquestes classes subalternes, no? El que interessa són les vides dels cavallers, de Lancelot, del rei Artús, que són els herois que creen codis de conducta, models d'imitació, a que la gent li agrada seguir les aventures. Com podem veure això? És molt senzill. Si
Actualment hi ha gent que li posa als seus fills noms de personatges de Joc de Trons. Jo no sé quantes xiquetes se'ls ha posat el nom de Daenerys o d'algun personatge de Joc de Trons. Això passa en l'actualitat. Per què? Perquè la gent posa els noms de les persones que estan de moda en el moment, no? Per exemple, el nom de Iker, des que va haver un futbolista famós que era Iker Casillas, i aquest nom també es va fer molt popular. Sí? Molt bé, doncs en aquella època trobem persones que estan batejades amb noms de personatges de les novel·les de la matèria de Bretanya, perquè són els gustos de l'època. Doncs així tenim en el Curial Güelfa també la demostració dels gustos de l'època. S'escriu una novel·la conforme als gustos d'aquella època. Això no ens hauria d'estranyar, no? Però a més, des del món de la cavalleria, que veiem en el Curial Güelfa, també tenim el món de la psicologia. Estos personatges tenen psicologia, no són personatges plans, no? De manera que els personatges dubten, són gelosos, en ocasions s'actuen de forma precipitada, no sempre actuen de forma correcta, de manera que tenim una psicologia dels personatges que te'ls pots creure. Fins i tot el nostre amic Nacho comentava que un alumne li digui m'he llegit el Curial Güelfa i crec que la Güelfa està trastornada. Doncs és la lectura d'un alumne de l'actualitat, d'un jove lector de l'actualitat, que sintetitza, des del seu punt de vista, la psicologia del personatge de la Güelfa. La simplifica, perquè Güelfa té molts matisos, però està molt bé. És a dir, ell pot entendre aquest personatge i asseverar que no està dins dels seus... no sé, no té un seny pertorbat, no? Bé, està molt bé, perquè hi ha temptacions, hi ha malentesos, de manera que tenim tot un món psicològic. En la mentalitat de l'època, ella no estava trastornada, estava actuant com s'esperava d'una persona enamorada. I a més que ha de preservar el seu honor, perquè pensem-nos que és una noble que el que fa és apostar per un cavaller que no és del seu nivell social, el subvenciona de forma anònima, perquè ningú pot saber que li està atorgant béns i beneficis i diners, i clar, ella s'està jugant molt. És una inversió arriscada. Totalment, és una inversió molt arriscada, és una aposta que fa ella per Curial, i el que ella vol és que Curial estiga a l'altura de les seues expectatives i es comporta segons el codi de conducta. I en no aconseguir-ho, com a dona noble i poderosa que és Güelfa, reacciona de forma virulenta. I a Curial en algun moment li diu més que un gos, i això és... anem a veure, aquestes coses passen en la vida real, no? Doncs pensem en una dona noble de l'època que té una posició de poder, doncs exercia el seu poder. I a més, com a tercer nivell d'interès, si tenim el món de la cavalleria, tenim el món de la psicologia, també tenim un món de cultura que apareix en la novel·la. L'anònim que escriu el Curial Güelfa té unes lectures i ja domina una sèrie de referents culturals gens menyspreables. Si resseguim la seva cultura, ens sorprendrà moltíssim, més enllà del seu domini de la mitologia i la cultura clàssica. Ha llegit moltíssimes obres i el que fa és utilitzar tots aquests coneixements en el Curial Güelfa per a construir la seva novel·la. De manera que això fa que la novel·la siga molt interessant, no? Per tant, què podem afirmar sobre aquesta novel·la? Estem al davant d'una obra medieval? Sí. En quin sentit? Segueix la matèria de Bretanya i segueix el codi de la fina mors. La fina mors és l'amor cortès, que el que fa sotmetre a un procés de creació literària una tensió amorosa entre una dona de condició elevada alta i un personatge masculí de condició no tan elevada. Doncs aquesta idea apareix en la novel·la i tenim una sèrie de Lausengers que el que fan és perjudicar la relació entre els dos enamorats anònims, perquè aquest amor és un amor il·lícit, ningú el coneix, i tenim una sèrie de persones que maldiuen i el que fan és crear tensions per boicotejar aquest amor. Això apareix en el Curial Güelfa de forma perfecta. Per tant, tenim la matèria de Bretanya i tenim la literatura dels trobadors, totalment sintetitzada en aquesta novel·la, no? Que també segueix els codis de la matèria carolíngia, com per exemple La tempesta, que el que fa és canviar un poc l'escenari. Per tant, és una novel·la medieval, però també tenim una novel·la d'ambient renaixentista, perquè és italiana en la seva ambientació, té moltíssims motius i se cita contínuament la Divina Comèdia de Dante, que l'anònim ha llegit perfectament, que coneix moltíssim i que no fa més que citar-lo. De manera que també tenim un element molt interessant que supera el marc medieval. Tenim una obra cortesana, perquè s'ambienta en una cort, que és la cort de Montferrat, apareixen els nombres de la corona d'Aragó, i segurament qui va escriure aquesta novel·la era un valencià. Segurament no podem afirmar-ho, però és possible, per la sèrie de valencianismes que hi ha dins de l'obra. L'anàlisi lingüística de l'obra determina que probablement la persona que va escriure era valenciana i probablement va ser escrita en la cort d'Alfons el Magnànim, la cort napolitana d'Alfons el Magnànim, no? Sí que és veritat que la llengua del text és supradialectal, és a dir, no està clar que sigui un dialecte, utilitza tres de diversos dialectes, però els elements que sempre es repeteixen o que repeteixen de forma més contínua són els valencianismes. I en tot cas és una obra que segueix el gust per les obres com El Tirano Blanc.
De manera que estos són els elements que fan interessantíssima aquesta obra, més enllà de diversos enigmes que quan tu vulguis plantegem. Per cert, aleshores, la divisió dialectal actual ja estava plenament conformada en el segle XV? No plenament conformada, però sí que és veritat que en el segle XV comencen a separar-se més els dialectes més que en el segle anterior i ja podem determinar en un text si l'autor és valencià, és català central, és de Mallorca, és més fàcil de determinar. El que passa és que quan s'escriu una obra sempre es tria una llengua literària. I aquesta llengua literària el que supera són els dialectalismes, però ja comencen, més estàndard. clar, però ja comencen a aparèixer en alguns textos de forma molt clara. Els autors valencians del final del segle XV, sobretot des del 1960, ja en l'espí de Jaume Roig podem veure clarament com tenim una autoria valenciana llegint la llengua del text. Això en Eiximenis, per exemple, no és possible. És a dir, en Eiximenis llegeix el text i no saps si no sabràs qui és Eiximenis, no saps si és valencià de València o mallorquí o gironí. De fet, Eiximenis s'havia considerat valencià durant molt de temps fins que es va descobrir que era de Girona. I clar, llegint les seues obres no podíem saber si era de Girona o de València. Ha sigut a través de la documentació quan ho hem descobert. Dos segles després, en el segle XV, un segle o dos segles després, ja comencem a tindre clars alguns trets dialectals en els textos, ja afloren els textos literaris. De manera que el Curial de Güelfa sí s'utilitza una llengua supradialectal, però ja comencen a aparèixer una sèrie d'elements que repeteixen molt, que fan pensar que aquestes tries són perquè tenim al davant un autor valencià, o almenys un autor format en un ambient valencià. Aleshores, podem descartar ja que sigui una falsificació molt més moderna? A veure, en principi hem de pensar que el Curial de Güelfa no és una falsificació. És un text real. Si ho fora, seria una falsificació impecable. Ahí està. Mantenir una falsificació tan perfecta durant tantes pàgines és molt difícil. Perquè ja el nivell el treball que caldria fer per fer una falsificació d'aquestes magnituds és impressionant. Per a començar, els nostres experts en palografia, en codicologia, han determinat que l'original és de l'època. Clar, algú pot dir, tu agafes un manuscrit de l'època en blanc, agafes tinta d'aquella època, una ploma de l'època i recrees un manuscrit. Sí, falsificacions hi ha hagut, no? Però que una falsificació tan perfecta, sense errades, és molt difícil de mantenir. Jo puc escriure, o algun autor podria escriure un poema que sembla medieval, però això són uns quants versos. Escriure una novel·la com aquesta, tan llarga, sense que es note clarament que és molt difícil de fer. I per a què, també? Per què fer-ho? A veure, sobre per a què sí que hi ha una possible explicació. Pensa que la gran novel·la del segle XV és el Tirant lo Blanc, escrita per un valencià. Si el Curial de Güelfa fos una novel·la del segle XV escrita per un català, tindríem una gran novel·la també catalana del segle XV. I se li dotaria a la literatura catalana del segle XV d'una altra gran novel·la. És a dir, motius per a crear una novel·la del segle XV magnífica sempre podien haver. Sí, però per què incloure dialectalismes valencians, aleshores? És que són molt subtils, És a dir, la llengua del Curial de Güelfa és una llengua que, sí, és veritat que probablement siga valencià, però fixa que estic dient probablement, no de forma clara. No és tan fàcil determinar que sigui un autor valencià. La nostra literatura, amb el Tirant, tenim una obra brutal, però és que amb el Curial de Güelfa tenim un altre llibre que quasi està al nivell. De manera que la nostra literatura es veu reforçada per aquesta... Si fos una falsificació, podries dir, ha sigut una falsificació perquè així tenen una obra més per atribuir-la a un segle XV esplendorós, no? Però el que passa és que probablement sí que sigui del segle XV, amb el 99% podríem afirmar que sí que és del segle XV. Per què estos dubtes? Estos dubtes arranquen d'un erudit que era Jaume Riera i Sans. Jaume Riera i Sans treballava a la Biblioteca Nacional de Catalunya i era un expert en manuscrits, en documentació antiga, i era un savi. Clar, ell posa l'èmfasi en que a la novel·la falta un quadern. Este quadern és precisament el quadern que estava destinat a escriure el nom de l'autor i les firmes. Per això l'obra ens arriba anònima i sense aquest inici de l'obra, no? No tenim cap notícia d'aquesta obra en altres obres. En cap obra es diu està llegint el Curial de Güelfa. Cap autor fa referència a cap fragment del Curial de Güelfa. Això sí que passa en el Tirant. Tenim testimonis de l'època de gent que llegia el Tirant. En el Cervantes es parla del Tirant lo Blanc, no? Per tant, tenim una tradició de textos que es parlen sobre el Tirant. No hi ha tradició de textos que parlen sobre el Curial de Güelfa. No tenim cap notícia de l'obra fins que no arriba Manuel Milà i Fontanals, que dona notícia de l'existència de l'obra. I diu que un altre autor ja l'havia localitzada. Per tant, Manuel Fontanals és el primer
que parla sobre l'obra, atribueix la descoberta a un altre autor que no pot afirmar-ho perquè havia mort. De manera que només tenim el testimoni de Manuel Jiménez Fontanals. Però ell no edita l'obra. Ell arreplega que és la localitzada que existeix una novel·la catalana. És un manuscrit que no ha passat per impremta, per la impremta de Gutenberg. Està entre altres documents en la Biblioteca Nacional Espanyola, està ahí col·locat, però vaja, no ha sigut localitzat ni ha sigut determinat, res, no hi ha notícia d'ell, i ell el que fa és situar-la. I després serà un altre autor, posterior a Manuel Jiménez Fontanals, qui l'editarà. Sí? Vale. Qui pensa que és una falsificació diuen jugada mestra de Manuel Jiménez Fontanals. Ell crea la falsificació, dona notícia de la falsificació però no l'edita. És un altre autor que a partir d'aquesta notícia edita l'obra, de manera que ell crea la falsificació, la deixa ahí i un altre ve i és qui l'edita. La jugada seria perfecta. Cau en la trampa l'altre. Sí, se'l menja completament, i a més Manuel Fontanals no apareix com l'editor, de manera que ell no ha sigut qui ha editat el text. Pensem que Manuel Milà i Fontanals té un poema que es diu El cavallet Pros, en el que imita la llengua medieval i crea una història sobre un cavaller en forma de poema. És a dir, tenia la capacitat per escriure en una llengua medieval? Sí. Tots aquests elements, que són molt interessants, fan pensar què podria ser una falsificació. Jaume Riera Sans va exposar això a Alacant, aquesta teoria sobre la falsificació, davant dels seus col·legues, i la veritat és que va tenir una resposta immediata per part dels autors en què es descarta que fora una falsificació. De fet, Jaume Torró, que era amic personal de Jaume Riera Sans, alumne seu en alguns aspectes, també descarta absolutament aquesta teoria. El manuscrit és del segle XV, la tinta és del segle XV, tot és del segle XV, la falsificació és terriblement perfecta, de manera que es descarta absolutament. Rosa Navarro Duran, que és una gran professora, sí que és la que en l'actualitat recupera aquesta idea de la falsificació. Diu, jo he llegit els articles que Rosa Navarro dedica a l'obra, i diu que la novel·la té un aire de modernitat. De fet, en algun moment diu que fins i tot és una novel·la gòtica. Jo això del gòtic no ho entenc molt bé, però bé. I ella planteja una sèrie d'incògnites que per a ella està claríssim que és una falsificació. Diu que l'obra té un aire de modernitat, també el Tirano Blanc té un aire de modernitat. Apareix un element que és la dona del marquès de Montferrat, li diuen de nom Andrea. Pensem que la novel·la està ambientada a Itàlia. I ara planteja tu, Andrea és nom de xic o de xica? A Itàlia actualment és de xic. Correcte. Aleshores ella diu, com dimonis li poses el nom de xic a una dona, perquè allà a Itàlia és un nom femení però realment aplicat a home, per tant error. Això no té sentit. Té motius coincidents amb obres posteriors, a l'època en què va ser escrita. Després agafa símbols, com per exemple el Milà. La novel·la apareix un Milà. No? Un Milà? Qui va ser qui va donar notícia de l'obra? Manuel Milà i Fontanals. Per tant, Rosa Navarro diu, així tenim un joc de l'autor que col·loca un ocell que fa referència a ell mateix. No? Ella diu que molt intel·ligentment no la va editar ell, sinó que va deixar constància per a que altres la editaran i així es distanciava ell de la falsificació. I per tant, ella està convençuda de la falsificació de Manuel Jiménez Fontanals i creu totalment que l'obra és d'ella. Això està publicat en articles d'investigació. Actualment hem de dir que la crítica als especialistes en paleografia, en codicologia, descarten absolutament que sigui una falsificació i asseveren els màxims experts en l'obra que estem al davant d'un text original del segle XV. A mi sí que hi ha un element que m'encanta. Jo tampoc penso que sigui una falsificació, crec que és una obra del segle XV, però sí hi ha un element que m'encanta. Al llarg d'este programa hem dit que Curial va amb festa i en algun moment arriben a un convent de monges. Ara dic convent perquè no estic segur si és convent o és monestir, confesse. El cas és que hi coneixen una sèrie de monges que s'interessen algunes, clar, per aquesta vida que hi ha extramurs en què ells se'n van a arriscar aventures mentre que ells estan tancades en aquell convent, en aquell centre religiós, no? I clar, hi ha una dona, una de les monges molt graciosa, que planteja dient, a mi m'agradaria substituir-me per festa i anar amb tu, Curial, i conèixer ahí les coses que feu els cavallers, no? I comença a fer una sèrie de comentaris lascius que donen a entendre que aquesta monja s'interessa més per la vida sensual i sexual que no per la vida religiosa. A què no saps quin cognom té la dona, la monja del convent? El seu cognom és Borbó. I clar, precisament que siga la monja que més interès manifesta per la vida sexual, sensual i que es diga de cognom Borbó, a mi em fa recordar els reis Borbons, no? I em resulta un element bastant cridaner que jo no sé exactament
per què dimonis va triar aquell cognom francès. Sí. Apareixen molts noms francesos nobles i entre ells és de Borbó, no? I la monja més solteta és precisament un Borbó, i a mi em fa molta gràcia este detall, no? Si fos una falsificació seria perfecte, perquè estaria fent referència als Borbons. Sí, als últims Alfonso. Encaixaria molt bé a la línia dels Borbons. Però ja dic jo que, als nostres oients, que jo no soc del parer que la novel·la... Jo no em situo com a expert ni de bon ros del Curial Güelfa, però vaja, els màxims experts diuen que no és una falsificació i per tant jo m'he de creure. Però està clar que es pot fer una lectura molt detectivesca per anar trobant... Exactament, aquesta és la gràcia, no? Llegir els articles de la gent que pensa que és una falsificació és genial, perquè és com molt bé ho has dit, és una recerca pràcticament detectivesca, no? Un estudi hipercrític. Exactament, hipercrític. Ara passem als arguments sòlids, no? De per què no és una falsificació. El paper, la tinta i el còdex són del segle XV. La caixa i les notes que hi ha a la novel·la, que envolten la novel·la, són amb llapis però són posteriors. És a dir, algú posteriorment va col·locar la caixa i va fer anotacions, però això és una cosa posterior, no? Rosa Durán parla del grafit, del llapis, però és que aquestes anotacions són posteriors a l'obra. Manuel Vila de Fontanals era capaç d'imitar l'estil medieval? Sí, però en un poema. Una cosa és imitar un poema medieval. Jo tinc un amic que és Josep Antoni Aguilar, professor de la universitat, que és capaç d'escriure un poema medieval. Però, home, si li demanara que m'escriguera una novel·la de 400 pàgines en llengua medieval, m'enviaria a fregir, perquè això és molt difícil de fer. Que siguen 100 pàgines, això sí, però 400... Jo crec que 100 pàgines també és en un estil medieval, sense cometre cap anacronia amb el present, això és molt difícil de fer. Per tant, mantenir una falsificació al llarg de 300 pàgines de forma tan perfecta és francament difícil. Cal molt de temps, cal molta traça, cal una dedicació exclusiva, i Manuel Vila de Fontanals feu tantes coses que jo no crec que tinguera temps per escriure 300 pàgines falses. I sense una remuneració econòmica, que és un bon incentiu, sempre. Efectivament, no? És que no sé quin... No me l'imagine escrivint... Perquè si no, no haguera fet moltes de les coses que va fer en vida Manuel Vila de Fontanals, no? És veritat que es podria haver agafat paper medieval, unes fustes medievals, escriure amb lletra medieval, però vaja, és molt més factible que siga de l'època. No una falsificació posterior, no? Seria una falsificació tan perfecta que no sembla possible de realitzar. Els paleògrafs i els experts en codicologia diuen que és autèntica i això són mecanismes científics. La resta és un poc especulació de la lectura del llibre. Es pot fer un estudi literari, però la paleografia i la codicologia apliquen elements que són bastant més empírics, no? És veritat que hi ha falsificacions, per exemple hi ha un llibre molt famós que és el Fals Boades, que és una falsificació que es va fer al segle XVII, que es va fer passar com una obra del segle XV. Però clar, en el Curial parlem d'una obra del segle XV falsificada en el XIX, finals del XIX, pràcticament de principis del XX, això és un salt molt gran de segles, això ja és una distància molt considerable. I mantenir una cultura medieval al segle XIX sense cometre cap error a través de tantes pàgines, això és molt difícil de fer. Umberto Eco, per exemple, en El nom de la rosa, evoca el segle XIII amb algun anacronisme voluntari, però ho fa en la llengua actual. No ho fa en la llengua, no ho fa en l'italià del segle XIII. Això sí que hauria sigut molt difícil de fer. És massa complicat de fer. I vaja, no és l'únic cas d'una novel·la de la qual no tenim tradició i que s'ha conservat un únic manuscrit i ja està. En el cas de Flamenca, que és una novel·la que té molt d'èxit perquè Rosalía ha fet el disc de Malamente a través de la novel·la de la lectura de Flamenca, doncs és una novel·la del segle XIII del qual només tenim un únic exemplar, no tenim cap notícia de l'obra en altres obres, no sabem qui és l'autor de l'obra, però no s'ha dubtat de la seva autenticitat, va ser escrita en el segle XIII i ja està. Per tant, el cas del Curial no és un cas insòlit, no hem de pensar necessàriament que és una falsificació, sinó una obra del segle XV anònima que no va tindre difusió més enllà del cercle en el qual va ser escrita. Aquest és un dels misteris de l'obra. En tot cas, convida els nostres oients a llegir el Curial Güelfa quan puguen, en l'edició que siga. Jo recomanaria l'edició de Quaderns Crema de Jaume Torró i Lola Badia, perquè és una edició crítica i t'explica moltes coses en l'aparat de notes que hi ha després de la lectura, i descobrirà un món de cavalleries que, si han llegit del Tirant lo Blanc, és possible que en alguns moments siga més apassionant que el Tirant lo Blanc i més dinàmic que el Tirant lo Blanc. És veritat que el Tirant, pel seu format, és insuperable. Per el canemàs que presenta de diversos llocs geogràfics, d'aventures, de personatges, és una novel·la insuperable, però vaja, el Curial Güelfa és una novel·la molt a considerar, a l'altura en alguns moments del Tirant lo Blanc, i amb un recorregut i un periple d'un personatge amb el qual poden empatitzar, i pot ser una gran lectura per a les persones que vulguin descobrir com era la novel·la del segle XV. Sí, volia afegir el descobriment que hem fet abans comparant les dues edicions, la que tens tu, que és la de Quaderns Crema,
i la que tinc jo, que és una vella edició d'edició 62 i la Caixa, on apunta just al principi, al començament de l'obra, que la procedència de Curial, el personatge, és Catalunya. Per això t'havia preguntat a l'inici del podcast si l'haurien de considerar català. Doncs sí, sembla ser que en l'edició d'edició 62 apareix que és d'origen de Catalunya, però en l'edició crítica ens explica que eixe nom de Catalunya va ser afegit posteriorment per alguna mà, de manera que en l'original no està clar quin és el nom que apareix. Hem de pensar que no devia ser de Catalunya, perquè Curial se'n va caminant fins a la cort de Montferrat i si hagués nascut a Catalunya no podia anar caminant en 10 minuts a la cort de Montferrat. Hauria d'haver fet un periple que no apareix en la novel·la. Per tant, en principi hem de pensar que el personatge és italià, ambientat en esta cort de Montferrat, i després ell entra en contacte amb catalans i aragonesos i amb ells simpatitza, però en principi els nostres personatges són italians. I després hi ha un element que i amb això ja deixa de parlar del Curial de Güelfa, que és la idea del ducat de Borgonya. Això apareix molt en la novel·la, el duc de Borgonya i l'interès pel ducat de Borgonya. Com tu molt bé saps, i segurament ho explicaràs molt millor que jo, el ducat de Borgonya era la gran joia que totes les monarquies de l'època, de l'Europa de l'època, volien per a la seva corona. No? Doncs en el Curial de Güelfa el ducat de Borgonya apareix constantment, no? I clar, aquests temes no estan tan lluny de la nostra actualitat. Estem parlant del segle XV, de novel·les del segle XV, els nostres oients diran, i això a mi què? No? Doncs precisament ara que tenim una reina d'Anglaterra que ha mort, estos elements es recuperen. Fixem-nos que el rei emèrit Borbó està viatjant a Londres per assistir al funeral. I si veiem l'escut heràldic dels reis d'Espanya, veurem que apareix ahí el velló d'or, un element que apareix ahí, que és el velló d'or en un collar, no? Doncs aquests elements, que en l'actualitat es perpetuen en les cerimònies, en els escuts heràldics dels reis, estan ja, sí, en aquestes novel·les del XV. És a dir, aquests elements heràldics que veiem en l'actualitat tenen la seva explicació en este món que estem explicant del segle XV. De manera que aquests rituals que veiem del soterrament de la reina d'Anglaterra, de la reunió dels reis, dels símbols que porten els reis, aparentment no semblen tindre una explicació, més enllà de, no sé, formes, dibuixos, però realment s'expliquen gràcies a esta època, que és l'època magnífica de l'edat mitjana, i els podem retrobar en acció precisament en aquestes grans novel·les que són El Tirano Blanco o El Curial de Güelfa. Sí, és l'època en què els ordes de cavalleria estan en el seu apogeu. Efectivament. Doncs sí, m'hauria vingut molt bé totes les teues aclaracions, tota aquesta informació que tu compartixes amb nosaltres abans de llegir la novel·la Curial de Güelfa, que la vas llegir, diguem-ne que a pèl, i ara entenc moltes coses que en el seu moment doncs, vas passar per damunt. Però això es passa tot. Si jo vaig llegir la novel·la Curial de Güelfa també quan estudiava filologia catalana i la vaig llegir en edició 62 i vaig prendre notes, em va semblar molt interessant, però després ha sigut quan gràcies a Jaume Torró en el màster hem tornat sobre ella, que realment he comprès molts elements, he tornat a llegir-la i és quan realment comprès les coses. De manera que aquests llibres, si els llegis en diferents èpoques de la teva vida, és quan realment és capaç de copsar l'obra i d'entendre. I estic segur que si tornara a llegir el llibre per tercera vegada o quarta vegada, recuperaria i veuria molts elements que segur que m'han passat per alt, no? Per exemple, no hem parlat pràcticament del tema, però hi ha un personatge que és Pero Massa, el cavaller valencià Pero Massa, que a tu sé que t'encanta, que també apareix citat en la novel·la, no? De manera que hi ha un homenatge també a este cavaller valencià. Si tornara a llegir-la em fixaria també en aquests elements que passen per alt, no? Però que després en altres lectures posteriors quan pots recuperar i acabes entenent bé les novel·les. Aquesta és la gràcia d'aquests llibres, que tenen moltes possibilitats a estudiar, a recuperar, a tornar a visitar-los, i són llibres que pràcticament no te'ls acabes mai. Això, poques novel·les poden dir això, poden dir això de poques novel·les. Doncs mira, ara recorde que en un dels nostres monogràfics, titulat Els cavallers de la corona d'Aragó i llurs singulars empreses, doncs així farem al·lusió a un dels personatges d'esta obra, que ara diré el seu nom, era Guillaumes del Sastel, un valent cavaller bretó que s'enfronta en combat singular a Curial i el qual estaria extret de la vida real, de la història, fins i tot es copia quasi íntegrament el seu nom. Es tracta de Guillaume du Chastel, al qual va desafiar a París un altre cavaller valencià, Pere de Cervelló, a finals del segle XIV. I això és molt interessant perquè el nostre autor anònim el que fa és agafar biografies reals de cavallers de l'època i així és on tenim la dicotomia. Estes novel·les de cavallers, estos romans,
es basaven en fets reals o els cavallers reals imitaven estos romans? Sí, hi ha una retroalimentació d'un Exactament. món i l'altre. Exactament. El Quijote es llegeix molt bé com un personatge està totalment intoxicat de literatura i confon la realitat amb els llibres de lectura. Sí? Però hi ha un moment en el Quijote que el mateix Alonso Quijano li diu al seu interlocutor: tu m'acuses d'haver llegit biografies falses d'autors en les novel·les, però és falsa esta biografia real d'este cavaller, Suero de Quiñones, que s'agafa una argolla i es col·loca en un pas d'armes i digui tot el que passa per així ha de lluitar amb mi? Això no és una novel·la, això és real, això va passar realment, no? Per tant, tenim moltes biografies de cavallers de l'època, que això Martí de Riquer ho sintetitza molt bé, en Caballeros Errantes, que eren reals, no eren ficticis, però clar, es van inspirar en les obres per a actuar d'aquesta forma, o les novel·les estan inspirades en actuacions reals. Com molt bé tu dius, hi ha una retroalimentació entre ficció i realitat i costa molt discernir qui es va inspirar en qui. Per exemple, la Isabel Grifoy em posava un exemple que vull utilitzar per explicar-ho molt als nostres oients. La idea del suïcidi amorós. Si jo ara pregunte personatges literaris que se suïciden per amor, doncs de seguida a la nostra ment vindrà una sèrie de personatges. El més fàcil, Romeo i Julieta, no? Molt bé, doncs no tenim notícies històriques de suïcidis per amors fins al segle XII-XIII. Què significa això? Doncs que la literatura ha penetrat tant en la societat que hi ha gent que imita els fets de la literatura. Per exemple, es va posar molt de moda això d'agafar un pany o un forrellat i penjar-lo en un pont de no sé quina ciutat d'Itàlia, perquè en una novel·la d'un autor italià, dos amants certificaven així la seva estima. Ara te'n vas a moltíssims ponts de moltes ciutats i trobes ahí cadenats que la gent ha penjat per a demostrar l'amor d'una parella. Això és un problema públic perquè han d'anar ahí amb tenalles a trencar els cadenats, no? Això és la imitació d'un fet que apareix en una obra literària. Però se l'ha inventat l'autor o és que ho va veure que ho feien uns amants i a partir d'ahir es crea la novel·la, no? L'element de la novel·la. És a dir, no tenim molt clar què va ser abans i què va ser després. El que sí que tenim és una imitació de persones que actuen segons llitgen les novel·les. Per això s'inspira en la realitat i després no ho sabem, no? Doncs això és molt interessant i aquests elements de la ficció i la literatura que s'intercanvien i que van d'un sentit a un altre ens fan plantejar-nos moltes incògnites i que una novel·la o que una obra et faci plantejar-te incògnites i et suscite dubtes, això és el millor que hi ha. També volia destacar aquesta dèria per salvar Constantinoble de l'abans dels turcs, Sí. que bueno, retracta bé aquest ambient de croada que ja en el segle XV estava, supose... Clar, és que això és un trauma terrible per a la cristiandat, el fet de perdre Constantinoble a mans dels turcs, la caiguda de l'imperi romà d'Orient. I la culpa que sentirien per pràcticament haver-la abandonada. Clar, a mi m'encanta molt crear paral·lelismes amb la realitat, sovint són inexactes, però bé, pensem, grans traumes de la nostra actualitat, per exemple, l'atemptat contra les Torres Bessones. Això és un gran fet de la nostra actualitat. Si apareix en moltes obres de l'actualitat reflectides perquè és un trauma que van viure. Doncs en aquella època la caiguda de Constantinoble va ser un trauma terrible i això reflecteix també en les obres literàries. Ho tenim en el Tirano Blanc, la caiguda de Constantinoble, que el que fa és des de la ficció pegar-li la volta i fer que això no hagi passat. La literatura serveix homenatge a Javier Marías. De vegades la literatura serveix també per a pegar-li la volta a la realitat o per a narrar la realitat de forma... donar-li més temps a la realitat. I el Tirano Blanc el que fa és això, pegar-li la volta a la realitat per a des de la ficció compensar-la. Sí, és clar, pot servir-nos per a expiar culpes. Doncs aquest trauma de la caiguda de Constantinoble degué ser un gran trauma per a la gent de la seva època perquè ho veiem reflectit en les obres literàries. De fet, passen, deixen al marge el cisma religiós que separava Roma de Constantinoble, de Bizanci. Clar, perquè el trauma absolut és l'arribada dels musulmans i la caiguda a mans turques, això és el que realment importa, no? Però pensem que allà es conservaven les essències de la cristiandat, dels orígens, de l'imperi romà, no? De manera que allò degué ser traumàtic fins al punt que veiem que les obres literàries això es reflecteix, no? També ens recorda l'expedició catalana que es va fer a Grècia. Aquest és un tema molt, molt desconegut al qual hauries de dedicar un programa sencer perquè això és una gran gesta de la Corona d'Aragó a través de la companyia catalana que són els almogàvers. Pensem en les festes de moros i cristians de molts pobles en què hi ha la fila dels almogàvers. Aquesta fila dels almogàvers està inspirada en els almogàvers reals que eren mercenaris que anaven
en la companyia catalana a conquerir aquests territoris de Grècia, de Bizanci, per a la corona d'Aragó. Eren autèntics salvatges, però també eren autèntics herois, no? Sí, Ramon Muntaner està enrolat entre les seues files. És un dels capitans dels almogàvers, de manera que, clar, ell parla molt bé del que passa allà perquè ho va viure en primera persona. Doncs això és una gesta que jo crec que moltes persones desconeixen. Moltes persones no. És a dir, alguns oients és possible que no coneguen les gestes dels almogàvers. I això tampoc està tan del nostre present. Hi ha un cos de paracaigudistes de l'exèrcit espanyol que sé que té com a lema via fora, que era una de les expressions dels almogàvers. Estos elements medievals que semblen tan allunyats, no? Estem parlant del segle XIV, sí. Segle XV, arriben a la nostra actualitat de diferent manera, però arriben. I si tu coneixes aquestes històries, eres capaç d'interpretar els símbols, les frases del nostre passat que arriben fins al present. Aprofite per a fer spam i recomanar el podcast de Lletres Events, un Mare Nostrum català, en el qual parlem de les conquestes catalanes a la Mediterrània, des de Pere el Gran fins a Alfons el Magnànim. Les nostres oients poden llegir les cròniques de Ramon Muntaner, que és una novel·la, en realitat és una novel·la apassionant, és una crònica, però vaja, és que té totes les virtuts del novel·lista, o poden llegir-ho en obres com el Tirano Blanco, el Curial de Huelfa, que han llegit aquestes cròniques, els seus autors, i que coneixen aquestes gestes, i sovint s'inspiren en elles, no? Es pot arribar a través de la lectura de les cròniques o de les novel·les a conèixer molt bé este món, no? Si llegim el Curial de Huelfa, veurem cavallers vestits amb la creu de Sant Jordi, que això és fantàstic perquè representa tal i com es vol que el cavaller vagi vestit, perquè és la creu de Sant Jordi i això és el màxim emblema de la cavalleria, no? De manera que en aquestes novel·les i en les cròniques podem veure este món dels cavallers, de les lluites, de les croades, i per una via o per una altra arribes al coneixement d'una època que sembla molt allunyada, que efectivament està molt allunyada, però que en molts elements arriba a l'actualitat. Jo fa unes setmanes, vaig veure a Londres el retaule del centenar de la ploma, de Marçal de Sacs, i ahir tens a Sant Jordi tirant una mà a Jaume I, la batalla del Puig, i és la contemplació d'aquest retaule és magnífic, no? I t'està evocant la conquesta de València, que celebrarem en el 9 d'octubre d'ací poc, no? Estos elements medievals, en bona mesura, expliquen el nostre present actual, la nostra simbologia del present. En l'emblema de les Corts Valencianes està Sant Jordi. Si es fixen bé els nostres oients, en l'emblema de les Corts Valencianes, allà apareix el cavaller Sant Jordi. Doncs aquests elements medievals estan més presents del que pensem i podem arribar a ells a través de la lectura de les cròniques com la de Ramon Muntaner o Bernat Desclot o a través de novel·les com Tirano Blanco i Curial de Huelfa. Ramon Muntaner destila molta propaganda, no et sembla? Cada cronista el que fa és exaltar el seu lloc d'origen. Ramon Muntaner ho farà amb el Casal d'Aragó, però Joan Froissart ho fa amb França, i sempre són els francesos que eixen victoriosos. Després tenim cròniques de la mateixa època dels almogàvers, tenim el relat de Ramon Muntaner, però després tenim el relat d'autors grecs que el que fan és, clar, culpabilitzar els almogàvers de tot el que va passar allà. De manera que tenim les dues versions dels fets, i clar, les dues versions són dues versions interessades, perquè reflecteixen el seu punt de vista, Però vaja, això ha passat sempre. Heròdot d'Halicarnàs, quan donava testimoni del que veien altres pobles, per ahir els grecs sempre eren els millors. Els altres pobles de la Mediterrània que anava coneixent, al costat dels grecs no tenien ni punt de comparació. De manera que cada cronista ens ofereix la seva versió interessada, i ahir el lector ha de discernir el que pot ser exageració del que pot ser relat verídic. Per això és molt recomanable llegir les versions de les obres que siguin edicions crítiques, perquè ahir tenim l'explicació dels experts sobre el que estem llegint. Tu llegis un passatge de Ramon Muntaner i és apassionant, però després te'n vas a les notes i Josep Antoni Aguilar, del meu amic Josep Antoni Aguilar, i t'explica que, bé, així l'autor exagera perquè això no va passar exactament així. I aleshores t'està desmuntant un poc la lectura, però que t'està donant la part verídica del que va passar, no la lectura interessada que ens donava Ramon Muntaner. Però vaja, per una via o per una altra, llegir estos fets del passat és una lectura apassionant. Per cert, coneixes alguna adaptació per a xavals de secundària que estiga bé, del Curial de Huelfa? Doncs mira, precisament, Rosa, l'autora que hem citat abans, que deia que el Curial de Huelfa és una falsificació, va descobrir el Curial de Huelfa perquè havia de fer una versió per a joves, de manera que crec que sí que ella té una versió per a joves, però sé que hi ha versions del Curial de Huelfa per a un públic menys exigent. Isabel Grifoll en té una, i altres autors han fet també edicions més senzilles del Curial de Huelfa.
Així com edicions del Tirano en tenim moltes també, en Bromera, etc. Doncs el Curial Golfa també hi ha. Són versions modernitzades, que el que fan és presentar-nos el text amb una llengua actual, agafant els episodis més interessants i sí, el que passa és que no hi ha tantes edicions modernitzades i per a joves del Curial Golfa com sí que hi ha del Tirant. Per això el Curial Golfa és en bona mesura una novel·la per a descobrir, però vaja, Bromera, per exemple, té edicions del Curial Golfa més accessibles per als joves. Sí, jo crec que són necessàries. El que passa és que, clar, es perd molt del llenguatge de l'època. Sí, el que passa és que per a determinades edats és inevitable presentar de forma més resumida, de forma més actualitzada els textos. Per exemple, nosaltres no podem presentar el Quixot en el castellà de la seva època original a xiquets. Però jo de xicotet veia dibuixos animats del Quixot. Me'n recordo molt bé d'aquests dibuixos. I clar, no s'expressaven com en el llibre, però vaja, en aquells capítols de dibuixos animats hi havia moments del Quixot reals. Després, quan eres més major, lliges el Quixot en segon de batxillerat, per exemple, o en primer de batxillerat, i ja eres capaç de recordar aquelles coses i tot comença a encaixar. Però clar, la forma d'arribar a un públic juvenil ha de ser adaptant la lectura. Sí, d'altra manera els asfixies. És impossible, clar. I fins i tot a alumnes d'institut fer-los llegir en els textos originals, per exemple en castellà, sé què passa, amb la Celestina i tal, i a molts xavals es costa moltíssim entrar en el llibre perquè és el llibre original. Però s'ha de, i evidentment, estudiant de filologia el que fa és estudiar els textos en la versió original, no modernitzada ni actualitzada. Però sí que és veritat que adaptar els textos a determinades edats sí que està molt bé. El que passa és que, per exemple, en català tenim la sort que la distància entre la llengua medieval i la llengua actual no és tan gran. Nosaltres podem llegir un text medieval sense grans dificultats. En altres llengües això no passa. Per exemple, en l'anglès això seria inviable. D'acord. Però sí. presentar a un públic juvenil que encara no està format com a lector competent el text original és molt difícil. És millor fer-ho en una versió modernitzada i fins i tot actualitzada, si parlem de xiquets molt xicotets, perquè vagin coneixent aquestes històries de cavallers i ja en el futur retrobaran les obres completes en la versió original. Sí, i no només ja per l'edat del lector, sinó per la distància de segles que hi ha entre, clar, segle XV... Sí, és veritat que hi ha un lector un poquet entrenat. Hi ha un salt enorme, però fixa't que això del món dels cavallers, dels desafiaments, dels amors ocults entre personatges, no és un tema desconegut per als joves. I de fet, moltes novel·les de l'actualitat, romàntiques, etc., recuperen molts d'aquests elements. I fins i tot, en el cas del Senyor dels Anells, que ara té una sèrie en una plataforma i té moltíssim d'èxit, el que fa Tolkien és agafar moltíssims elements medievals i presentar-los en un món de fantasia, però vaja, són elements purament medievals. Així que no és tan desconegut per al nostre públic juvenil. És veritat que estem parlant d'obres medievals i que hi ha un salt de segles molt important, però no són elements que el públic no puga reconèixer i identificar i que no els agrada, aquests elements, això del desafiament, del cavaller, la dona que estima de forma anònima, oculta a un jove. El públic juvenil pot connectar perfectament amb aquestes idees. Després de tota aquesta informació que ens has donat i tota aquesta quantitat de comentaris, podem dir que hem afavorit molt aquesta lectura des d'un punt de vista més crític i que no siga una lectura tan plana. I bé, Ivan, suposo que la nostra selecta audiència estarà desitjant que tornes amb nosaltres. Doncs per a mi seria un honor tornar així a comentar qualsevol aspecte que se'ns ocórrega i en tot cas estic segur que l'autor anònim del Curial Golfa si està viu des del segle XV i ens està sentint, espero que li hagi agradat l'homenatge que hem fet al Curial Golfa. Doncs bé, estàs convidat a proposar qualsevol tema que tu consideres d'interès. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Ivan. I ara m'acomiade de vosaltres, no sense abans anunciar que el pròxim monogràfic de Lletres Events tractarà la vida de Jaume I, aprofitant la celebració del pròxim 9 d'octubre.